geganters, cosa que cal celebrar i que cal festejar. Felicitats, Bellmís! Felicitats, colla gegantera! És un gent que té un bon munt d'anys, la falera gegantera no decaigui. Visca la falera gegantera! Visca! Bé, i ara tot seguit, aquí al bell mig de la plaça, anirem anomenant totes les colles participants. Faran un ball de lluïment i en acabar estrenarem el ball que s'ha composat especialment pel Tonet i per la Sileta. I acabarem després amb una bona falera gegantera com a traca final, ballant tots plegats amb el teu ritme. Així doncs, donem pas en primer lloc als nostres nobles gegants de Bellvís, el Pere i l'Hermesenda.